República Bananera és un joc de cartes ideat per dos emprenedors terrassencs durant el confinament, Eduard Rivera i Xavier Bardagí. És una adaptació al castellà de l'americà Cards Against Humanity, número 1 en vendes al món anglosaxó. I a partir d'aquí doncs, vam fer una primera versió per nosaltres, així per jugar doncs, amb amics, a manual a la casa. I llavors, durant el confinament, vam crear un Instagram per agafar idees de frases. El que fèiem és penjar una foto d'una frase i els usuaris l'havien de completar. I de cop i volta ens trobem amb 1.000 seguidors. Per tant, allà vam detectar una oportunitat bastant clara de mercat. El mínim de jugadors són 3 i no hi ha màxim. Consisteix en completar una pregunta o una afirmació amb la resposta més graciosa o esbojarrada possible. Potser per això el subtítol és La festa que prohibiria el Vaticà. L'acollida de la gent ha estat molt bona. Ja n'han venut més de 2.000 exemplars a botigues o per internet. Van per la segona tirada i ja pensen en una expansió. A Terrassa es pot trobar l'Andròmina i la llibreria Colors i el preu recomanat és de 24,95 euros. L'editorial de jocs que han creat es diu Redband 2020 Societat Limitada i tenen en cartera més productes propis, potser en català, que pensen introduir al mercat a través de campanyes de micromecenatge.